Bona nit, per molts anys rescat. Soc el Franqui de Terrassa. Vaig estar condemnat 2 anys i 9 mesos a presó. D'aquests 2 anys i 9 mesos en vaig complir 2 a dintre presó i la resta en tercer grau. I vull agrair especialment a la tasca que va fer Rescat mentre jo vaig estar pres. Una tasca de difusió del meu cas, una tasca de denúncia política de la meva situació, coordinar-se amb el meu grup de suport que hi havia a Terrassa i que estava també lluitant per la meva llibertat i que em donava tot el recolzament, i és molt d'agrair. Tots sabem que malauradament quan les persones es priven de llibertat és un cop molt dur, tant per la persona com pels col·lectius del voltant, i poder estar organitzats i organitzades com ho vam estar en Rescat ens va servir de molt per no sentir-nos sols i perquè tinguéssim més ganes de poder continuar la lluita com finalment s'hi ha estat. Jo, per sort, ja soc un ex-represaliat, però tot i així, des que vaig sortir, he continuat organitzant-me tant a Terrassa com amb vosaltres, companys Rescat, al qual us estic molt agraïts. Salut i força, fins l'últim rescat, la lluita continua.